Jo entro a formar part dels Castellers de Barcelona quan fan una crida pel concurs de Tarragona de l'any 96. El meu germà ja hi estava i jo vaig decidir ajudar a la colla de Barcelona. Com abans de ser casteller estava el meu germà, era una mica seguidor, en particular dels Castellers de Barcelona i les grans diades en què participava. Home, el fet d'estar en diverses àrees d'una colla et dona una perspectiva molt curiosa, molt diversa, perquè a mi sempre m'ha agradat, quan he estat a la colla, ajudar. I en les funcions que he pogut fer, ja sigui de president, cap de colla, relacions públiques, secretari, vicepresident, etc., sempre he pensat que puc aportar coses a la colla. I per això et permet conèixer una mica la gent, les estructures de treball i cap a on dirigir la colla en cada moment. Les dues coses són diferents. President, la vessant institucional té la seva gràcia i no has de patir pels castells pràcticament, i en canvi a cap de colla sí que estàs al dia a dia de dinàmiques d'assaig, controlar una miqueta més tota l'evolució de la colla. I potser com a cap de colla, o almenys els Castellers de Barcelona, que tenim la idea de que el cap de colla és potser el màxim líder de la nostra entitat, sí que tens un panorama bastant adequat del que és l'entitat. A mi em va tocar viure una època com a cap de colla bastant difícil. Van tenir gent que va marxar i això va fer que ens plantegéssim com una colla històrica com la nostra pogués continuar amb la línia dels bons castells que havíem fet abans. Havíem aconseguit castells de nou i els havíem deixat de fer. Llavors, amb la meva intervenció vaig intentar, per tots els possibles, tornar a aquesta línia de treball en què els castells de nou poguéssim fer-los amb una continuïtat i una regularitat que ens ha portat, a hores d'ara, bons resultats. Depenent de la posició, has de treballar unes coses o unes altres, però sobretot és molt el control mental de quan puges a una estructura saber que la pots fer, tens una sèrie d'assajos al darrere i això t'ajuda a estar preparat mentalment per poder-los fer. Físicament, jo et diria que qualsevol persona pot fer una miqueta de tot. És saber estar a la posició, saber aguantar el pes dels companys que et venen i saber transmetre una miqueta les deficiències de cada castell perquè els altres companys et puguin ajudar. Jo penso que tots els castellers hauríem de tenir un petit pla d'escalfament abans d'assaig, però la veritat és que personalment la falta de temps fa que no m'hi posi, però sí que és recomanable almenys tenir bons hàbits i especialment abans de fer l'exercici físic dels castells poder-ho fer amb una mica d'escalfament previ. Sí, a vegades els castells es compliquen i no saps per què. I com és una cosa tan col·lectiva que depèn de tanta gent, no saps exactament per què. El que has de fer quan tens una situació complicada, com un 4 de 9 que vam descarregar en extremis al Clot, és saber controlar el tempo d'aquest castell i saber que tu pots aguantar, pots ajudar els altres t'ajudaran a tu. La confiança és molt important perquè la veritat és tota la col·laboració de la gent que tens al voltant a mi em tranquil·litza. És a dir, el castell no el faig jo sol, els castells els fem tots. I si tens aquí una persona a la dreta, una persona a l'esquerra, al davant, que t'estan ajudant, intenta no fallar i el castell sortirà bé. Jo crec que sí, hem tingut una evolució progressiva en qüestions tècniques i de seguretat. Pensa que som una de les colles que més assaja, fem 3 dies per setmana, comptant especialment la canalla, són moltes hores, hem avançat molt amb assajos de pilars, per exemple, i el que són mesures de seguretat, des de la nostra comissió sanitària ens hem posat les piles, si em permets dir-ho així, perquè interessa que tant nosaltres com tot el món casteller tingui aquests mínims de seguretat, les diades a plaça que estiguin ben cobertes, per exemple, i tot això fa que permeti a la colla i al món casteller fer castells millors. Correcte. Nosaltres, com a colla històrica, potser hem tingut sempre una evolució
tradicional. Moltes vegades, fa uns anys, pujàvem massa les mateixes persones. Això en els darrers anys s'ha canviat, perquè n'hi ha moltes persones, o ens adonem que n'hi ha moltes persones que poden fer les mateixes funcions. I per tant, la dinàmica de treball de la gent de tronc especialment fa que ens puguem plantejar rotacions. Les rotacions milloren els castells que fem perquè en el moment en què una persona no pot venir, la pots substituir i ens agrada molt dependre de la gent que et ve a l'assaig. A vegades, o fa anys, pensàvem en si no ve tal persona que no pot venir a assaig, aquest castell no es farà. Ara no és ben bé així. Ara tenim el castell en ment i busquem les maneres amb les peces que tenim a cada assaig per poder-lo treballar. Sí, jo penso que sí que estem treballant molt per aconseguir castells superiors al 3 de 9 i 4 de 9 amb folre. Hem obert una mica la vista al 5 de 9 amb folre com a castell que ens permeti avançar, créixer. Els assajos en aquest castell ens han dit que podria estar per portar-ho a plaça, no ha sortit, però el treball previ per a aquest castell jo penso que ens permetrà arribar aviat. Jo et diré que sempre anem justos de gent per aconseguir els castells màxims que volem arribar. Aquí a Barcelona tenim molta entrada i sortida de gent i el fet és que a la ciutat n'hi ha moltes opcions d'oci, sempre ho he dit, que permeten a la gent fer activitats diverses alhora. En el món dels castells, a vegades aquesta regularitat que necessites per fer grans castells, no la tenim si no és en diades puntuals. I la suma dels castellers més ocasionals amb els que venim sempre, per dir-ho així, és el que afavoreix que nosaltres puguem destacar en unes diades concretes per aconseguir grans castells. És que l'any en què vam intentar el 4 de 9 net vam veure que tenien un bon tronc de 4. El 4 per nosaltres és un castell bastant emblemàtic i vam creure factible aquest castell. Saltar-se passos o no, hem fet passos a l'assaig que permeten il·lusionar la colla per aquest castell concret. I jo penso que n'hi havia molts números d'aconseguir el 4-9 sense folre, però no vam ser-hi a temps. Doncs en el moment en què vam fer el 9 de 8 plantejàvem que és un castell prou potent que ens podia donar el pas a la gamma extra. I fer-ho amb una enxaneta va ser també un repte per nosaltres. Del punt de vista de la canalla permetia una complexitat a l'hora de moure's per tots els 3 poms de dalt que n'hi ha allà dalt, que ens permetia pensar que és un castell molt difícil, però que nosaltres, com a castellers de Barcelona, el volíem aconseguir. I això és per on a la gent. I farem aquest castell, farem el 9 de 8, és gamma extra, és un castell molt difícil, especialment amb una enxaneta, doncs fem-lo. Ens vam posar i va sortir bé. Jo diria que sí. A veure, periodísticament s'ha determinat que qualsevol castell superior al 3 de 9 en folre seria gamma extra. Per mi, si hem de catalogar els castells superiors al 3 de 9, per mi sí que seria un castell molt difícil perquè és de 8, però té una complexitat de trobar gent, especialment de trobar 18 crosses. A la pinya, quantitat de gent, has de tenir 9 segons, 9 terços, és a dir, és un potencial enorme de persones que potser colles que fan el 3 de 9 en folre no poden fer un 9 de 8. Jo crec que sí, que porten una dinàmica a Castellers de Sants molt bona i fent castells de gamma extra amb una certa regularitat. Ells han tingut una línia de treball molt eficient i que fa que d'alguna manera ens emmirallem en les coses que fan. Tal com està plantejada la Diada de la Mercè, jo considero que els castellers de Barcelona hem de ser sempre, com a anfitrions i com a història d'aquesta Diada. Si venen Sants és una possibilitat. El que a mi particularment no m'ha agradat és quan des dels castellers de Sants, per exemple, han volgut estar-hi sense estar nosaltres. Això fa que xoqui una mica amb
tots els anys de treball que hem fet per mantenir una diada potent a la ciutat de Barcelona. Nosaltres som castellers de Barcelona, ens considerem colla de la ciutat i volem seguir venint i participant en aquesta diada. Jo penso que la diada de la Mercè, que ara mateix es divideix en dues parts, la diada històrica, ara denominada així, dels castellers de Barcelona, i la diada de colles de la ciutat, doncs permeten que havia tothom. Nosaltres sempre hem defensat el dret de ser-hi perquè des de l'any 1969 som presents i el que no ens ha agradat és que d'alguna manera proposar criteris de mèrit, per exemple, per participar la millor colla de la ciutat provoqui que nosaltres haguem de sortir d'aquesta diada. Nosaltres no ens fixem tant en el mèrit sinó en la història que té i la importància d'aquesta diada. El mèrit és bo, però fins a un punt. Si introdueixes criteris de competitivitat entre les colles, doncs podríem posar un criteri de mèrit que vinguin les millors colles del món mundial. I aquí a Barcelona doncs nosaltres defensem el dret de participar en una diada que ens hem fet nostra, hem vingut des de l'any 69 i volem mantenir. Cada diada té les seves característiques particulars. Els castellers som els primers interessats en que sigui un espectacle amè i en què el públic gaudeixi. El que passa que a vegades els castells poden torçar-se i no sortir com tu t'ho esperes. Els castellers som gent i també la gent a vegades reacciona de forma diferent segons la desil·lusió d'un castell no aconseguit o que la diada no ha anat bé, i això fa que s'allarguin diades, vas allargant, has de concentrar-te en fer els teus 3 castells però a vegades sense ganes. Això fa que el públic que ve a veure un bon espectacle s'acabi cansant. Jo optaria per demanar-nos o autoexigir-nos a les colles més celeritat a l'hora de mantenir un ritme de la diada, que a vegades sí que pot passar per qualsevol petit incident de que es torci, però intentar que les colles, immediatament després d'un castell, quan saps que és el teu torn, estigui tothom per la feina i poder mantenir aquest ritme d'actuació. Les pinyes està a l'hora, quan toca, que això a vegades també ens costa. Els castellers som dispersos, quan no estem a la soca doncs vas al bar, et distancies i és feina d'anar a buscar la gent. De tota manera, ara innovem amb totes les APPs i totes les mesures aquestes que permeten accelerar la nostra ubicació a les pinyes per fer pinyes més ràpides. Sí, n'hi ha fórmules per treballar castells a l'hora que permetin acurtar el treball de diades a l'antiga fa que algunes diades es puguin fer en un temps menor i això afavoreix l'espectacle. Jo no sé si és la manera, és una manera d'aconseguir-ho, però també reconec que a vegades cada colla té la necessitat de fer un castell en solitari perquè és el seu màxim castell o va al màxim de les seves possibilitats, i això sí que necessita una concentració especial que a vegades una diada a l'antiga no és oportuna. Jo era dels que pensava que a Barcelona n'hi ha potser massa colles i fa que arribarem a uns límits, però en el món casteller es veu que no n'hi ha límit. Cada colla de la ciutat està fent una feina extraordinària i em sembla que a qualsevol diada de qualsevol festa major a la ciutat podem veure un nivell altíssim, cadascun les seves possibilitats, però que afavoreix una mica el panorama. Sempre que des de les institucions t'ajuden, això va bé. De tota manera, ja fa molts anys que demostrem que els castells són un element de cultura popular molt viu a Catalunya, que permet un munt de coses diverses, des de la integració de col·lectius desafavorits, de gent que relaciona, afavorim la llengua, tradició. Hi ha molts elements positius que tenen els castells i que qualsevol reconeixement de la institució que sigui és positiu.
Doncs diria que sí que ens ha afectat molt la situació política a Catalunya, perquè a vegades diades suspeses, a vegades assajos suspesos, doncs fa que la gent estigui més pensant en la situació política que no en fer castells. Jo, partidari de deixar una mica la política al marge, no m'agrada barrejar castells i política, i penso que ens hem de concentrar en els assajos, les actuacions, per donar la imatge d'unitat com a castellers. Estem a punt de complir 50 anys, això vol dir molts anys de treball, de molta gent que ha passat per la colla, i penso que si en 50 anys hem tingut una evolució progressiva, que ens fa estar a les portes de castells de gamma extra, pràcticament, doncs crec o vull creure que els castellers de Barcelona seguirem així, creixent, acollint gent i tenint un futur a la ciutat, defensant el nom de Barcelona, que ens permetrà tenir molts èxits. A mi m'agrada el 4 de 9 amb folre, plaça de Sant Jaume de Barcelona. El millor record per mi és quan els castells de Barcelona vam aconseguir fer un primer castell de 9, va ser el 4 de 9 amb folre, aconseguit el 22 de novembre de 1998 en una diada que molts recordareu perquè els Minyons de Terrassa van fer el primer 3 de 10 amb folre i manigues descarregat i és un dia que nevava. El pitjor per mi és el pitjor record per mi és la mort de la Mariona Galindo de Capgrossos de Mataró, un accident fruit d'una caiguda d'un castell, i els moments que vam patir els capgrossos, especialment en aquelles dates del 2006. A mi m'agraden els castells amb folre perquè considero que hi ha molta gent que pot participar al segon pis d'una construcció. Jo quan abans no pujava, si m'oferien la possibilitat d'estar al folre, encantat de la vida. I penso que castells amb folre són, en certa manera, participatius, més que un castell net, que també són emblemàtics. Sí, aquesta me l'he preparat una mica. En general m'agraden els castells, independentment de les colles que els fan. A vegades el primer castell d'una colla, encara que sigui d'un nivell petit, m'agrada veure'l, viure'l amb ells, però si he de destacar una mica de colles, et diria, fent un joc de paraules, la colla vella i joves dels Minyons de Vilafranca. A mi m'agradarien dos diades molt xules que hi ha actualment, com Sant Joan a Valls i Sant Fèlix a Vilafranca, amb dues diades d'estiu en què es genera una complicitat amb les colles que participen i que són molt atractives. Admiro a molts castellers que han tingut molta continuïtat en el temps, que han pogut expressar la seva sabidoria castellera a més d'una generació, i ho destacaria per deixar una persona, el nostre fundador, el Josep Sala, que ara ha tingut un problema de salut i vull des d'aquí fer-li un agraïment. Aconseguir més castells de gamma extra com a castellers de Barcelona i fer el possible perquè el món casteller creixi i segueixi endavant amb millores de seguretat, de cohesió, de col·laboració i tots els valors castellers que tenim entre tots.